Hola, què tal? Com anem? Una salutació ben cordial des de Sant Boi de Llobregat, on, per desgràcia, també governen els del PSOE. Pel que fa a la República Catalana, m'imagino que estem construint una casa nova i n'hem de saber molt bé de fer els fonaments, ens toca picar pedra. De fet, des de fa molts anys piquem pedra i alguna cosa n'hem tret de bona, si no, no seríem aquí. Els representants tindrem 2 anys de mandat i molta feina a fer. Per una banda, enamorar joves i grans perquè reconeguin la República Catalana com l'única opció de futur. D'altra banda, una de les feines serà plantejar les bases teòrico-pràctiques de l'espai ideològic de la República i del marc legislatiu que ha de garantir drets, llibertats i maneres de fer democràtiques. Democràtiques i transparents, on els partits polítics no hi tinguin prevalença. Finalment, un dels actes importants a tocar ha de ser el territori. En aquest triangle entre Collbató, Castelldefels i el Prat hi cabem gent de 30 municipis on la vida està tan interconnectada que, ja ho sabeu, els problemes són de tots i totes. Hem de saber què fer amb el canvi climàtic, les energies, però també millorar el transport públic, fer foc nou amb la policia de Catalunya, vigilar l'aigua i tenir cura del delta. No et puc prometre res, només vull saber què et cal i què en penses, no? Cadascú de nosaltres té part de les peces del gran trencaclosques de les preocupacions que tots compartim. Es tracta d'unir esforços per crear la mena de societat que ens cal. Potser tu tens la peça que et manca per a completar el puzzle. Per això em calen les teves propostes. Mira, saps què? Vota qui vulguis, però sobretot, vota. Aquest diumenge, 24 d'octubre, vine a fer el vermut amb mi a YouTube. Ens ho passarem bé i podrem començar a intercanviar idees i peces del puzzle. Moltes gràcies i ja sabeu, aneu a votar.